Doncs Salvador, pare d'Olleria, vull que aneu a fer el sopar de la fam. Pues anem a estar en un projecte de cooperació en les Clarisses de Bocangaom, en el sud-est l'estat de Assam, en el sud-est, en el nord-est de la Índia, i anem a col·laborar en elles perquè necessiten, van construir un col·legi per a disminuir psíquics i físics i necessiten ara la dotació, ampliar-la a les 5 aules de dotació en mobiliari escolar i en instal·lació de llum i ventiladors. N'hi ha 8 molta gent així, Salvador? Pues passem de les 236 en som, però ja n'hi ha alguns més avui, que d'això d'última hora, i això és una gran satisfacció, el poder reunir-se a la parròquia per compartir un projecte i per recordar que tenim germans a l'altra punta del món que no coneixem i que volen cooperar en ells perquè visquen millor. Gràcies, Salvador.